l'Institut Miquel Biada va començar l'any passat. És un projecte inspirat en la metodologia d'aprenentatge i servei. Van decidir proposar a l'equip directiu de crear una banca ètica aquí a l'Institut, amb el propòsit de que fes el servei corresponent a un banc normal i corrent. La intencionalitat és que els alumnes que estan estudiant els cicles, el cicle de mig i cicle superior d'Administració i Finances, portin a terme els seus aprenentatges que fan dins l'aula en un banc de veritat. El servei que fa aquest banc ètic és oferir finançament naturalment simulat a alumnes que creen projectes d'empresa en altres assignatures de cicles i volen demanar un finançament pel seu projecte d'empresa. Els alumnes coneixen, descobreixen una nova manera de fer finances, una manera alternativa de fer servir els diners, prenen consciència d'aquest circuit i de la utilitat dels diners. Abans de fer el projecte fèiem les classes tradicionals, els conceptes, els exercicis, buscar per internet, cercar informació, i ara hem donat un pas més. Aquesta informació que han buscat, que han descobert, l'han aplicat, han vist un sentit i han vist això, el que dèiem, una alternativa, una alternativa que és possible, que fins i tot ells són capaços d'oferir-los i, a més, sent conscients que realment existeix. Quin actiu voleu financiar? En principi el voldríem finançar tot. I quina quantitat seria? En principi hem fet el pressupost que ens ha donat fer una sola construcció. La nostra idea seria fer unes 5 construccions l'any, però de moment només voldríem finançar la primera, ja que també buscaríem subvencions per part de l'Estat o ja sigui per part de l'Ajuntament també. El que hem fet nosaltres en aquest projecte és dissenyar, crear i pensar com hauríem de fer més endavant per exposar el nostre pla d'empresa en una banca ètica perquè ens puguin arribar a donar un crèdit. Hi ha moltes més coses de les que em pensava en un principi que entren en el que és tenir i crear una empresa, que no és anar a un local i ja començar. Hi ha molts més àmbits i molts més inconvenients. La meva part consistia en fer de banquer, de fer el fet d'escoltar els emprenedors, d'escoltar els seus projectes que tenen empresarials, estudiar-los, fer un estudi exhaustiu per tenir si poden arribar a tenir la finançació de la nostra banca o no arriben a tenir-la. Després de fer un estudi del vostre projecte, de tenir en compte els criteris ètics, com ja sabeu que la nostra banca és una banca ètica, no és la banca convencional que hi ha al mercat. Si us recordeu, vam fer un estudi bastant exhaustiu del vostre treball i hem trobat bastants criteris ètics. O sigui, la vostra empresa, sincerament, compleix bastants requisits. I després de fer aquest estudi, si us recordeu, vam explicar els nostres productes que teníem i us vam oferir el microcrèdit. Ecocrèdit és una cooperativa de finances ètics a nivell internacional. Nosaltres en el projecte de Via Banca tenim 3 papers importants. Un és assessorar a les professores que fan el projecte, aportant-les materials perquè puguin treballar amb els alumnes sobre tot el que són les finances ètiques. El segon, fer algunes xerrades pels alumnes. I el tercer, també hem recolzat econòmicament el projecte. Els alumnes que assessoren i els alumnes que reben aquest assessorament veuen que l'ètica és una cosa pràctica, que serveix i que, a més, empreses amb criteris ètics tenen viabilitat econòmica, i això és molt important. I l'altre, que també l'aprenentatge servei dona la possibilitat que aquests alumnes coneguin empreses o institucions de finances ètiques que estem treballant, persones que estem treballant en aquest món, i llavors també poden conèixer l'ètica en aquest cantó. Gent amb problemes de mobilitat, doncs això estaria cobert. A part que també tenim destinats uns quants habitatges per gent que sigui de col·lectius desafavorits, que tinguin problemes econòmics o coses per l'estil. Clar, aquest projecte és molt ampli. Comença pràcticament al setembre i acaba al juny. La primera fase és l'aprenentatge a les aules, la preparació. La segona fase és quan ja estem preparats
els banquers i volen dir ei, anem a ensenyar, anem a fer la propaganda d'aquesta banca ètica, anem a donar-la a conèixer, doncs hi ha una fase que diem nosaltres de campanya de sensibilització pels futurs clients que vindran a la banca ètica. Com ho fem, això? Primer ens preparem unes presentacions que les fan els mateixos alumnes amb supervisió de les professores i aquest any hem anat a una sala de conferències, allà agrupem a tots els futurs clients i presentem, amb un PowerPoint, presentem tot el procés que és una banca ètica i qui som nosaltres, i quins productes podem oferir i quins criteris s'han de tenir en compte a l'hora de polir els seus models de negoci i, ostres, que els facin pensar i reflexionar sobre, escolta, jo amb aquest model de negoci em donaran un crèdit a la banca ètica? Doncs jo en aquest projecte m'he encarregat principalment de donar-lo a conèixer tant a la Fira de Barcelona, on hi ha hagut moltes empreses simulades que estaven interessades en saber què era la banca ètica i també a donar a conèixer alguns grups del cicle superior de gestió administrativa. Per mi, jo he après bastant que és una banca ètica, el que ofereixen, per què ofereixen i a qui ofereixen aquests tipus de productes, ja siguin préstecs o qualsevol cosa. Els ideals que han de complir per poder rebre un préstec d'aquesta banca. Seria molt interessant que tinguéssiu proveïdors de la zona per fomentar el treball local i que tinguéssiu en compte grups desfavorits. Aquest any, l'any 2015-2016, hem ampliat la nostra cartera de clients, per dir-ho d'alguna manera. L'any passat només van venir alumnes de cicle mig. Aquest any, a part de venir com a clients alumnes de cicle mig i batxillerat, aquí hem ampliat una miqueta l'oferta de clients, també hem tingut uns clients molt especials que han sigut clients de 5è de primària, d'una escola del nostre entorn, del barri. Aquest projecte és interessant per això, perquè han participat diferents nivells, tant cicles mitjos, cicles superiors, un grup de tercer d'ESO que fa emprenedoria. I el bonic és això, que aprenen entre ells, interactuen. I em va sobtar el grup de l'ESO, l'empenta que tenia l'interès perquè tot quedés bé i per aprendre també, el voler aprendre. El nostre cicle més o menys és bastant teòric, diguem-ne, és bastant de teoria, d'estudiar, però aquest projecte és més pràctic, és més de portar a terme tots, per exemple, tot el que hem après a comunicació, per exemple, el fet de parlar. Jo sempre me'n recordaré del poc coneixement que té la gent sobre què és la banca ètica. La gent es pensa que només hi ha l'alternativa de la banca tradicional, on realment no sabem on van a parar els nostres diners. En canvi, la banca ètica sí que proporciona aquesta informació. El resultat i l'avaluació d'aquest projecte ha estat molt positiu. De fet, ha sigut un resultat al llarg de tot el projecte, no és una avaluació final. Han treballat en equips, hi han esdevingut molts valors i competències que es treballen dintre del propi currículum i que avui en dia són necessaris i han tingut l'oportunitat de posar-ho en pràctica.